Bon vespre a tots. Per explicar una mica tot això, millor que ens posem enfront del mirall. El coneixement que teniu, alguns potser més, altres menys, de l'obra d'en Pere Noguera. Evidentment, ell no és un fotògraf ni és un cineasta. Totes les coses que ell troba, siguin fotografies, sigui un arxiu, sigui un objecte, sigui una cosa que troba, ho converteix en un ready-made que ell després interpretarà d'una altra manera. I ell diu una cosa que ens ajudarà a entendre aquesta exposició, que diu: res no mor completament a l'espera de ser llegit un dia per a un altre ús. És a dir, tot allò que desapareix del seu ús, ell és capaç de recuperar-ho, de reciclar-ho i de donar-li una altra lectura i una altra interpretació. Aquesta peça, que ell ha utilitzat aquest mirall, que de fet ja hi era, que això li agrada molt, utilitzar una cosa que ja la troba posada, no? I que d'alguna manera aquests retrats, que són uns retrats d'un fotògraf d'ofici, però si us hi fixeu, nosaltres estem a dins la imatge. És a dir, nosaltres completem aquest pla que els hi falten aquests retrats. I si ens acostem amb el mirall, doncs quasi arribarem a tenir aquest pla curt i nosaltres a completar-lo amb la nostra figura. De manera que nosaltres participem i estem a dins de la imatge. Marbre de taula és una obra en què, si bé ell sempre utilitza l'escala de la fotografia en la seva mida real, aquí la dimensiona, diguem-ne, la mida de les persones fotografiades, o sigui, pràcticament està ampliada a mida real. Ell tapa la identitat amb aquests trossos de marbre, de manera que la fotografia que és plana esdevé un relleu escultòric. Al treure la identitat, converteixes aquella imatge en una cosa, deixa de tenir aquella memòria de la persona. Amb aquesta operació que ell fa d'unificar marbre en les cares, treure la identitat i deixar només el marbre de les tres figures, el que li interessa, bàsicament, és l'obra d'art, o sigui, és l'escultura. Unifica els dos plans, el plan de la fotografia amb el plan de l'escultura. Aquesta peça està inspirada o treballada en els antics cartells de cinema, és a dir, els cartellets que hi havia en els vestíbuls, en els passadissos, que es portaven cap a la projecció o la sala de cinema. I aquí doncs, ell també barreja aquestes imatges, una imatge més normal, més de vida domèstica, comparada també amb imatges de tipus bèl·lic. Al mateix temps afegeix aquests papers oxidats, aquests papers de ferro oxidat que han estat temps a dins d'aigua i que després els ha deixat assecar, de manera que van creant com una seqüència i també fan referència, en certa manera, a la destrucció, a la guerra, a com el paper també queda menjat i oxidat, o sigui, el deteriorament, el que significa la guerra, el que significa de destrucció, de trencament també de la vida domèstica, de quina manera conviuen els dos aspectes de la vida. Ho hem vist ara amb les guerres que hi ha actualment. Cal tenir present que la família de Pere Noguera també va patir d'una manera relativa, però també va patir l'exili, sobretot el pare. Ell, que va néixer l'any 41, va néixer una mica marcat també per aquesta, diguem-ne, història de la guerra, que el pare, quan va tornar, es va establir a la Bisbal, perquè ells estaven a Barcelona i la mare va haver de creuar la muntanya amb el seu germà gran, que es portaven 10 anys a coll. Vull dir, bé, sense ser una cosa molt tràgica, però diguem-ne que hi ha un cert sediment a la família del que va passar, diguem-ne, amb la Guerra Civil. Aquesta efemèria guerra eren unes llaunes que ell va trobar, també que va comprar per allà a la Bisbal, i que en les llaunes aquestes hi havia pel·lícula de guerra i de temàtica bèl·lica i
en el mateix, diguem-ne, les mateixes llaunes, imatges domèstiques, és a dir, d'això, una família doncs, que se'n va a esquiar, uns nens que van a l'escola, és a dir, imatges filmades d'una manera també familiar i crear, diguem-ne, aquesta relació de contesa bèl·lica amb vida, diguem-ne, domèstica, rutinària, etc. No? La cosa amateur, la cosa familiar, l'àlbum familiar, és un dels primers que ho treballa. No? Que de fet, en una guerra normalment conviuen, o sigui, perquè clar, la gent ha de fer la seva vida diària també, no? Vull dir, els que queden, vull dir, els que s'ha de menjar, hi ha gent que té accés a zones que potser doncs, no passa res, no? Una situació difícil d'imaginar si realment no l'has patida, no? Si veieu, és un sol objecte, que això és un altre tema que a ell li interessa molt, però és un objecte que si el llegim per un costat diu una cosa i si el llegim per un altre n'és una altra. És a dir, de dalt a baix és 0, 1, 2, 3, i si el mirem des d'aquest costat és 3, 0, 1, 0, 3, 2, 1, 0, numeració. O sigui, intentar que hi hagin dues lectures en una mateixa cosa o en un mateix objecte, o que faci un efecte mirall, que això és un altre dels efectes que li interessa, i llavors ve aquella frase famosa que tot objecte repetit ocupa un lloc únic. En el fons això és també com un objecte repetit amb un, però són dos en un, i aquesta és la idea. Això és com una mena de collage en viu, no? Que ens impulsa cap a una nova lectura, no? Que en el fons és nova lectura, però en Pere sempre ens dona noves mirades, és a dir, ens condueix cap a noves mirades, tant de la imatge com en aquest cas lectures del món de la comunicació o del món de la publicitat, no? Que són doncs aquests trossos, no? Aquestes columnes i tal, i llavors això s'ha posat en moviment de manera que és una altra manera de llegir, una altra manera de mirar, una altra... Són les mateixes imatges, però sempre hi ha una variació i són uns moviments. Llavors, el tema del moviment també sempre surt primer moviment, segon moviment, tercer moviment, perquè moure les coses és donar-los un altre significat i una altra interpretació. Aquests dos arrambadors, que de fet amb ceràmica també havia utilitzat uns arrambadors que hi havia a la casa, en aquest cas el que fa és a partir de dues imatges que una representa una pastora amb un ramat d'ovelles i l'altra són dos excursionistes en un paisatge. Aquí doncs, podeu veure aquest efecte calidoscòpic que fan aquí a la pastoreta, no? amb les ovelles, i aquí en canvi hi ha els dos excursionistes, no? Que és com un doble efecte mirall dalt baix i en horitzontal. I al final acaba com amb una mena d'abstracció, no? A partir de llegir aquestes fotografies amb les sanefes domèstiques de la rajola de casa. Tot aquest apartat d'aquí, aquestes diferents pantalles, ens presenten el que en diem fotogrames en acció o fotogrames en moviment. És a dir, que són lectures de fotografies a partir del moviment de l'escàner. D'alguna manera, l'escàner recorre el que nosaltres podem fer amb la mirada quan mirem una fotografia. És com quan mirem una foto de diferents punts de vista, no? El recorregut de la mirada. I aquí n'hi ha dos. Hi ha la flor del cirerer i hi ha llibre i flor. Aquesta és una peça molt bonítica, molt romàntica. Com tenim aquí darrere, que també n'hi ha més d'una, hi ha, per exemple, la fàbrica de motos Ossa, amb diferents fotografies, que a partir de diferents fotografies escanejades i enllaçades veus pràcticament tota la producció i el procés de producció de les motos.
i a l'altra banda n'hi ha una d'Eudald Serra. L'Eudald Serra havia sigut professor d'en Pere i es tenien molt d'apreci. I llavors va i troba a dins de l'arxiu una foto de l'Eudald Serra amb un model de nu, un assaig de l'escultor i la model. No? És curiós. És una altra manera de mirar, però a ell no li interessa tant fragmentar com agafar-la tal qual com ready-made i llavors fer el moviment. El moviment que és el que li dona la interpretació o la nova mirada. No? I aquí n'hi ha d'altres que fan referència doncs, al que ara avui és la Vall d'Hebron, aquesta clínica allò de la Seguridad Social que es va inaugurar pòstumament després del Franco o així, però vull dir que ja estava instal·lada. O sigui, hi ha tot un tema també de clíniques, que clar, també tot aquest arxiu d'alguna manera retrata tota una època, no? Diem 50-60, però jo crec que hi ha 40 i alguna cosa anterior també. I aquesta obra, bueno, això és també una pel·lícula trobada que la va exposar per primera vegada a la Virreina a l'any 96, i que també és una pel·lícula bèl·lica. El títol de l'obra, de la pel·lícula, és El so és el títol. Va trobar la còpia i el que li interessa explicar doncs, els dos temes, no? Una mica la Guerra Civil, la Segona Guerra Mundial. Si us hi fixeu, hi ha molta gent repetida, diguem, no? Com hi ha unes masses que són els soldats o que són, bueno, vull dir, la mateixa tipologia de personatges repetits, però que en el fons cada un és una individualitat, no? És un personatge sol, no? Sempre és una cosa com externa, la distància amb l'objecte, no? És molt duchampià en aquest sentit, no? Agafar una cosa i després també hi ha un concepte del Duchamp que hi agafa molt, que és l'inframins. L'inframins és l'infralleu, és a dir, quan tu t'asseus, per exemple, en una cadira que s'hi ha assegut un altre i allò està encara una mica calent, doncs això seria un inframins. Llavors la diferència que hi ha, per exemple, entre una fotografia i la mateixa fotografia uns segons més tard seria també un inframins. No? Llavors ell treballa molt aquestes dissimilituds dins de la mateixa cosa. No? És un concepte duchampià que li interessa molt. Bueno, ens queda una altra peça curiosa. A veure. Bueno, aquesta que es diu Paper Carbó, que la va fer el 2012, just un any després, quan van fer l'exposició de la Tàpia, i que veieu que hi ha aquestes imatges que tornen a ser de la família Guerra, però tapades i en part, no? Llavors això és una cosa una mica especial, perquè aquí ha posat aquests, diguem-ne, retrats, però en fotocòpies, no? Que si no recordo malament són 112 còpies que empaperen la paret i que envolten aquesta pantalla amb aquest film, però llavors hi fa com unes tires de paper carbó. A la seva família, i especialment a l'avi aquest que vivia a Valleta i que va acabar morint a la Bisbal, el Pere Negre, just pel final de la guerra i els primers anys, just després del 39, per passar la frontera, això a Valleta és a Llançà, per passar la frontera tenies com un salt conduït on hi havia la teva fotografia i en paper carbó et marcaven quan sorties i quan tornaves. Era com un salt conduït molt efímer. Sí, però ell no et dona una narrativa. Això no dona no dona una narrativa. És més, diguem-ne, poètic que no pas narrativa. En tot cas, el relat està amagat.